Scarlett Johansson ha crescut a la pantalla. És possible observar tota la seva evolució perquè amb tan sols 32 anys d'edat ha participat en 47 pel·lícules com a actriu. Sabeu quina va ser la seva primera aparició cinematogràfica? Quan tan sols tenia 9 anys va rodar el film Un muchacho llamado Norte. Allô? Oui. Ah, bonsoir. La xica desconocida és una pel·lícula belga que narra la situació de Jenny, una jove metgessa de família. Oui, excusez-moi, je devais... Algú durant la nit truca al timbre de la seva consulta. Ella decideix no obrir perquè ja feia una hora que havia acabat de treballar. A partir d'aquest moment, carrega la culpabilitat de no haver obert la porta a una noia que poc temps després troben sense vida. Julien, le stagiaire, voulait ouvrir, mais j'ai pas voulu. C'était plus d'une heure après la fin des consultations. Vous ne pouvez pas savoir. La policia no aconsegueix identificar el cadàver i Jenny pren l'objectiu de descobrir de qui es tracta. Voilà, c'est elle. Aquest film ha estat nominat a millor pel·lícula estrangera als Premis César de 2016 i va pertànyer a la secció oficial de llargmetratges de concurs al Festival de Cannes. En quant a la composició de la imatge, el llargmetratge es mou en la gamma dels colors freds. Destaquen el gris i el blau. Je pense que c'est parce que tu venais de voir l'image de la fille. T'as vu quelqu'un qui la suivait? La xica desconocida ha rebut crítiques de tot tipus. Quim Casas va escriure al periòdico que la pel·lícula funciona pel seguiment constant que la càmera fa als personatges. Explica que és una pel·lícula carregada de molts matisos i d'una tristesa que es qualifica de profunda i senzilla. J'arrive pas à me faire à l'idée qu'on va l'enterrer sans connaître son nom. C'est vrai, en même temps, c'est pas vous qui l'avez tué.